Bé, bona tarda, estem aquí per presentar, vaja, per fer la prèvia, estem per presentar en Javi López, està treballant amb nosaltres amb les tasques i a l'apartat de l'scouting, analitzant els equips rivals, que és una eina que ha quedat avui sembla com una tasca molt i molt fosca i que queden allà, però és vital i molt necessària pel bon funcionament de l'equip, per conèixer el rival, per saber moltes més coses de cares a el que et trobes tots els diumenges. I ara fa unes 4 o 5 setmanes que està treballant amb nosaltres. Fa un temps vam presentar en Dani Pozuelo aquest estiu per una situació personal, doncs ara s'està mig ausentant. I evidentment doncs aquest és un moment de la temporada on necessitem els millors i en Javi doncs amb l'experiència que ja té no només dintre del món del futbol, perquè ha estat treballant molts anys al Mollet i encara està treballant en futbol base al Mollet, ha treballat també a Peralada i a la Jonquera amb en Xavi amb tasques de scouting i la veritat és que les 4 o 5 setmanes que portem treballant de forma conjunta a nosaltres ens és de gran valor perquè la informació que ens passa doncs és excel·lent. A partir d'aquí doncs volíem fer pública la seva incorporació perquè és un membre més de l'estructura, de l'estaf i volem arribar doncs a tothom i que tothom sàpiga doncs que forma part de la família del Palamós. Teniu alguna pregunta per en Javi? Espereu. Val, bé, primer de tot, Javi, què significa per tu fitxar pel Palamós? Bueno, és el degà de futbol català, un equip molt important a la categoria, amb moltíssima història de la tercera divisió, i tornar a treballar amb el Xavi com vam estar a la Jonquera va ser molt còmode i espero que continuï igual i que el meu servei li sigui de gran ajuda. En Joan ja ens ha fet una mica de 5 cèntims de la teva feina, però explica'ns tu exactament què faràs. Doncs bàsicament analitzar els rivals, intentar fer els talls dels partits, donar el meu punt de vista i sempre intentar acordar el que volen i com ho volen. Una tasca d'equip. Ja t'has posat a treballar ara d'immediat? No sé si, per exemple, el proper rival a Europa ja has fet alguna feina en aquest sentit. Sí, ja portem, com deia Joan, 4 o 5 setmanes. Aquesta setmana toca a Europa. I bueno, sempre, sota el meu punt de vista, jo intento aconsellar el que podríem fer i espero, com he dit abans, que li ajudi per assolir l'objectiu que tenim.